molt aviat ens trobem en una situació quan fem les entrevistes, quan encara estem a la carrera, quan estem fent el nostre treball, que primer parlem amb amics de la Montse Careta, arribem a la família Jovany, parlem amb les famílies i de seguida comencem a parlar amb tothom que està més o menys relacionat amb el cas. Amics de l'Helena, companys de la UES de tercer cercle perquè els propers no volen parlar. I de seguida ens trobem, inclús a gent que és familiar de l'Helena, explicant-li nosaltres el cas. I això molt aviat, les entrevistes, nosaltres preguntàvem coses, les respostes no eren, veiem que no trobàvem res. Per què? Perquè o no recordaven coses o sobretot no les havien arribat a saber mai perquè en aquella època hi havia secret de sumari. I llavors ells no ho sabien i la premsa va publicar molt poca cosa i molts cops informació que era imprecisa o mentida directament perquè treballaven sota secret de sumari. I llavors això, la investigació de seguida consisteix en xocar contra murs. Però ja has dit la Unió Excursionista, aquests van ser potser els més problemàtics a abordar-los? O va ser en general que la gent que no era molt propera es ficaven una mica més tancats? No, o sigui, hi havia un problema amb la memòria i la falta d'informació, però amb gent que ens obria les portes. Ara, amb la gent de l'entorn de la UES, amb alguns hi vam parlar, vam tenir una entrevista amb un noi que era amic de tots ells, però que no era, o sigui, un segon cercle, diguéssim, i va ser una entrevista raríssima, perquè no ens volia dir res. No sé per què ens va rebre, perquè va ser una cosa supertensa, que ens deia, ens donava evasives per a totes les preguntes, una cosa força estranya. I després sí que vam poder parlar amb Xavi Jiménez, que és qui ara, demà, havia de declarar per la cal·ligràfica que se li ha fet gràcies al treball del Bruno. I aquesta entrevista amb un dels principals sospitosos, amb un dels possibles assassins, surt a l'epíleg del llibre. Que ens la va donar, Xavi Jiménez ens va donar una entrevista el 2017 quan érem estudiants de periodisme i va ser una mica estrany perquè ens va donar respostes, ens va dir coses que eren verificables i eren mentida, va ser una cosa una mica surrealista. O sigui que no volia despertar sospites, però les va despertar. Una altra cosa que em crida l'atenció, a veure, és indubtable que se't considera tot un expert en el cas, són moltes hores d'investigació, has escrit sobre el tema, has parlat sobre el tema. Hi ha hagut algun moment, veient el cas que és una mica tèrbol, que hagis tingut por o hagis rebut algun comentari que hagi sigut com, bueno, per aquí no tiro o prefereixo no tractar? No, de fet, el que ens sorprenia o ens va acabar sorprenent és que, perquè al principi teníem dubtes com... va haver un moment que ens comencen a fer entrevistes perquè cada cop que arribava algun periodista, això molt al principi, quan el cas realment no era mediàtic encara, 2017, 2018, 2019, que els periodistes venien a fer la crònica de fa tants anys del crim o fa tants anys de l'assassinat de la principal sospitosa i quan venien a entrevistar les famílies els redirigien a nosaltres perquè ja havíem anat arreplegant coses i era més fàcil entrevistar-nos a nosaltres, que això en molts casos va significar treballar gratis i érem els únics, ens deien això, vosaltres que sou els experts i érem els únics que no cobràvem. Però em preguntava si havia tingut por, no? Sí. Ens sorprenia, teníem dubtes de si dir els noms o no, per exemple, quan ens entrevistaven, o si escrivíem el nostre treball, si posar noms, si no posar noms, però a la premsa havien sortit coses que eren com bastant obertes, acusacions obertes i algunes coses que eren mentida, que s'havien dit borrades i seguien publicant-se coses que no eren veritat, algunes sí o algunes raonades, però coses amb les que algú es podria querellar molt fàcilment, però Santiago La Iglesia, que era el principal sospitós i de qui es deien aquestes coses, sempre ha tingut un perfil baixíssim. Entenc que pensant en no atraure atenció cap a si mateix. I en aquest sentit sempre hem estat tranquils. Tu tens clar què va passar?
sabries dibuixar perfectament què va passar o creus que encara no tens els suficients indicis, pistes per dir va passar exactament això? No sabem què va passar i aquest és el principal inconvenient o la principal trava a l'hora d'explicar la història, perquè nosaltres ja quan estàvem acabant la carrera, quan busquem un tema per escriure, tant l'Anna com jo estàvem ja encarats cap al periodisme literari i és això en el que almenys jo m'he acabat especialitzant i el que jo he escrit, que abans explicava, està insert en una tradició literària. El que jo faig, això d'explicar una història real amb els recursos estilístics de la ficció, no té res de nou. No? Llavors pensàvem en llibres com A Sang Freda, de Truman Capote, o El adversario, de Manuel Carrer, que són llibres, històries reals, sobre crims reals, escrits amb una qualitat literària excelsa. O sigui, la novel·la de Truman Capote és molt més que un true crime i també ho és la de Carrer. Però el que tenen en comú aquestes dues novel·les és que estan escrites des del punt de vista de l'assassí. No sé si coneixeu els dos títols, però A Sang Freda és la història de dos nois joves que estan a la presó, senten un rumor de que un granger de Kansas té $10.000 amagats a la Casa Forta, van fins a Kansas, creuen 3 estats i maten a tota la família. I Truman Capote entrevista els dos assassins i és un relat poderosíssim perquè arribes a... Estàs força a prop de respondre a la pregunta per què els van matar. I en últim terme la culpa d'aquest assassinat apunta cap a la societat americana, no contra dos nois que havien patit violència durant tota la seva vida. La història de Carrer és encara més grotesca perquè és un metge, un fals metge que es passa la vida fingint, no és ni metge ni treballa a Ginebra, com diu, i mata tota la seva família quan està a punt de ser descobert. I el punt de vista també, o sigui, Carrer intenta explicar els perquès. Jo tant de bo hagués pogut no respondre el perquè cap d'aquests dos llibres el responen completament, això del per què matem és complicat de respondre, però sí intentar com albirar una resposta, però és impossible sense un assassí confés i sense el seu testimoni. I per tant la història es complicava moltíssim perquè no tenim crim, o sigui, no sabem què va passar i no podem, i els assassins no han confessat encara i ens falta el seu testimoni. Per això la pregunta per què van matar l'Anna Jubany és tan difícil de respondre, però i em pregunta si sé què va passar. Jo tinc una certa idea